Dels gairebé 130 treballadors de la Mancomunitat La Plana, més o menys la meitat treballen en la que històricament ha estat l'àrea insígnia de la institució, medi ambient i gestió de residus. Els 4 anys que venen, en paral·lel amb mantenir a ple rendiment les plantes de triatge i compostatge o continuar desplegant el porta-a-porta amb cubells xipats, la Mancomunitat innovarà en gestió d'olis i teixits i també amb la creació d'un cos propi d'agents cívics. L'objectiu és que operin periòdicament els 13 pobles que conformen l'ENS, donant un cop de mà als veïns. Des de millorar les incidències que tenim amb el porta-a-porta, fent incidència amb aquells habitatges reincidents que no fan de forma acurada treure el cubell que toca en el dia que toca, des de controlar les àrees d'emergència o controlar també temes de dejeccions d'animals, no?, que hi ha en la via pública, que és un tema que preocupa els diferents electes dels diferents municipis. Aquest és un exemple dels serveis que la Mancomunitat vol sumar als ja actius entre ara i el 2027, un catàleg en què destaca com a projecte estrella engegar una àrea bàsica de serveis administratius. Per poder donar suport als ajuntaments, doncs, amb la creació d'una central de compres, que això ajudaria a totes les gestions administratives, que són prou farragoses i la burocràcia és prou complexa, doncs, a donar una miqueta més d'agilitat als ajuntaments. Després d'haver aprovat el maig passat una actualització dels seus estatuts, totes aquestes línies de treball s'emmarquen en el primer pla de mandat de la història de l'ENS, un full de ruta que s'ha d'executar entre ara i el 2027 i que l'Assemblea validava per unanimitat aquest dijous. La voluntat de la redacció del PAM és una voluntat de donar transparència i donar veu als 13 pobles. Això ja ho recollíem amb els estatuts que vam aprovar a finals de la passada legislatura, que vam obrir la porta a que passar de 7 a 9 membres a la Junta. Això ja era la voluntat de que fos molt més participativa la Mancomunitat. Per tant, vam creure que el millor era fer aquest pla d'acció mancomunat, on hem participat tots els ajuntaments, les oposicions, els tècnics de la casa, i que ens permeten tenir un document molt treballat i que ha destil·lat una miqueta totes les aportacions que es van arribar a fer. Altres qüestions que formen part d'aquest pla de mandat són dotar el tanatori de Taradell d'una sala multiconfessional, ampliar el de Tona pedalant de bracet amb l'Ajuntament o posar en marxa una escola d'adults que complementi les activitats que ja s'ofereix a la gent gran.